Què passa, Ferracotxe? Què passa, Ferracotxe? Què passa? Què passa? És divendres, el dia en què tenim parada obligatòria en el fòrum dels fòrums, a Foro Cotxes, per saber què es parla, què es comenta en aquest santuari de la saviesa tecnològica. Nois, Foro Cotxes està més on fire que mai. Avui, per exemple, per dir un tema a l'atzar, no del que parlarem avui. Sí. Si obres la pàgina, només començar ara, fa una estoneta, us diré que algú ha obert un fil que es diu «Estoy sentado al lado del rey y contesto preguntas». I ojo, que el primer que us trobeu és una selfie del forero amb el puto rei d'Espanya, Felip VI. Perquè veieu la magnitud que està agafant Foro Cotxes, eh? Sí, és molt fort. O sigui, és un centre de poder absolut. És que és increïble. O sigui, tu ets el rei d'Espanya, tu ets Felip VI, cap problema, en principi, t'asseus a Girona, que és on estàvem, penso, sí. I al costat hi ha un forero. Que pot haver qualsevol persona. No, un tio de Foro Cotxes. Sí. Que es fa un selfie i ho penja a Foro Cotxes. Bueno, però tenim coses molt més importants que el rei, encara que puguin estar relacionades en certa manera. El tema d'avui, tema molt sensible, és... ¿Soy el único que tira el papel higiénico a la papelera después de cagar? Com ho veieu, això? Creieu que han d'anar al digestòleg, els de Foro Cotxes. Tenen molts problemes a l'hora de fer majors. Molta està, cosa de... Està agressiu aquesta setmana. No és agressiu, això. És una qüestió de logística i higiene alhora. No vas al lavabo tu, Xavi, o no? O què passa? No fas popó? No fas popó? Sí, que hi vaig. Hi hauria d'anar més, em sembla. No. Ah, vols dir que tota la... Que no siguin gasos, això teu. Clar, home. Que queda aquí embossat pels nervis, tens aires. Sí que podria ser. Doncs quan exploti estiguem lluny, eh? No, patarà. Xavi, home. No patarà que... No, bé, el connectem a una dinamo i tenim llum per tot l'any. El connectem a en dinamo, el mag, eh? I que s'ompli una mica aquell home... Que a què li agradaria, em penso? Sí, potser sí. Connectar-se amb en Xavi. Escolteu, el tio aquest, aviam, diu, me resulta raro cuando voy a un sitio y no hay papelera para tirar el papel higiénico después de obrar. A veure, aquí ens sembla molt estrany, però hi ha països com, per exemple, Mèxic, que és un país enorme, que no es tira el paper de vàter al vàter. Es llença una paperera al costat. Això és veritat. Això és horrorós. Això, com a català estic parlant ara. No, clar, per tu et suposa un xoc cultural. Trobo molt bèstia. Trobo horrorós. Pensava... El cap no et permet tirar aquell paper. Pensava que quan Hernán Cortés va arrasar tot el continent, va deixar algú bo allà. Per exemple, explicar-li que s'havia tirat el paper al vàter. Però no hi havia vàters en aquella època, tampoc. O sigui que ens quedem més tranquils. I sort que no parlem de les toallites, eh? Que ara hi ha molta polèmica amb les toallites. Aquestes que en teoria pots llançar a la tassa i després diuen que no. Us diuen que no, us diuen que sí, però en el paper, en l'envàs ho diu ben clar. Se puede tirar del vàter. Si t'ho diu un ninot blau amb cap de granota, t'has de creure. A veure... El que passa que els barcos tampoc es pot llançar el paper de vàter allà. Ah, veus? I què feu amb el paper de vàter? Els posem un altre. On ho poseu el vostre barco? Li dones a la Luisita. No, però abans ho poses en una bossa. Mira, podria haver sigut el primer comentari del Foro Cotxes d'en Xavi, perquè és un senyor... Ai, que rujo, de veritat. És un senyor que ha dit... Yo lo tiro al suelo y así eso que lo recoja tu madre. Es que es veia venir. Comencem amb la madre, tranquils, que no acabem amb la madre. Comencem, però no acabem. Un altre senyor diu... Yo también lo hago. Así dura más la olor a mierda en el baño y se intuye quién manda en la casa. Ah, per marcar territori. Sí, és com un gosset. Molt ancestral. Sí. Un altre senyor proposa un altre... Bueno, ell ho fa d'una altra manera. Diu... Potser és un gag, no ho sé, eh? Perquè diu... Yo me los meto por el culo que si no ocupan espacio. I també aixugues, eh? Sí. No? Cap a dins, però sí. El que passa que després, com que és biodegradable... Bueno, un altre senyor, ja amb una mica d'ànimus, jo candi, diu... Yo, de hecho, cago en la papelera y tiro el papel sucio al vàter. Aquelles papereres inquietes. No sé si l'ordre dels factors altera o no aquí el tema, eh? No ho sé, però de seguida ha sortit gent molt en contra d'aquest sistema, un noi molt expeditiu que diu... Llego a casa de alguien, ya puede ser de quien sea. Me encuentro eso y le meto fuego a la papelera. Ay. Oh, i parlàveu de Mèxic. Però aquí sí. en aquest país, que es diu Espanya, passa, eh? Diu, mireu el tema que s'ha encet aquí. Diu, en Tenerife es habitual. Me acuerdo cuando iba a casa de un amigo que tenía una perra pequeña y dejaba la puerta del baño abierto. Eso era un destrozo. Llegabas a la casa y veías papeles cagados, mordidos por toda la casa. Por favor.
Per favor, quin imagina panorama. Imagina recollir això. No hi ha Luisita que pugui recollir això. Ni un exèrcit de Luisites. Està violent. El tema... Està violent perquè els gossos no ho fan, això. Que no? Escolta, què li passava a aquest senyor? Jo no sé, no sóc... O que no has vist el gos de l'Escòtex, aquell, clar, tan bufó, que agafava... Que els feia molta gràcia l'anunci. Sí, tingues però... un gos a casa que et desemboliqui sí. el paper de vàter cada dia. Et trobes tota la casa plena de tires de paper de vàter. Oh, i si és l'Escòtex net encara, però... Sí. Però aquell no és violent. No, que va. És ja... publicitat. Hi ha molta gent indignada. Clar, quan el tio ha dit això de Tenerife, la gent s'ha indignat. Un altre tio diu, dicen las malas lenguas que en Canarias es habitual. Lo gracioso es que el que viene detrás ve tu mierda al subir la tapa y se come el olorcito rico. Ay, por favor. Horrorós. Home, clar, si tu vas a després a tirar el paper a la paperera... Sí, no. Què, el tanto, no? Jo cada cop som més partidari de posar lavabos fora de les cases. Sí. I ja està, i eliminar una estança de la casa, que guanyes espai perquè els nens hi juguin, i llavors quan hagis d'anar al vàter te'n vas al carrer. Clar. Això està molt bé. Tornar al que es feia abans, no? Que els lavabos estaven fora de la casa. Sí, ara n'hi ha molts a les terrasses i als balcons. Ah, sí? I així a l'hivern vas per feina. De veritat. Ostres, jo he vist rentadores als balcons, ja vàters no n'havia vist. Jo quan he visitat bastante pisos... inteligente, te felicito. He trobat lavabos. Lavabos fora del pis, com si digui. A Montblanc, feu això. No, a Montblanc no. Això ho he trobat a pisos de Barcelona. Ui. Down diagonal. Ui. Bueno, el tema de Canàries... És que amb la no acaba... Colau, ara... Ara ja qualsevol cosa passa. I el tema de Canàries no acaba aquí, eh? Hi ha hagut un rifirrafe entre dues persones, crec que una de Canàries, perquè el diàleg ha sigut el següent. En Canàries usen ese papel para hacer mojo picón. I un tio li respon... Traspasárselo por el conejo a tu madre. Ai. Home, clar, bueno, era una conversa gastronòmica, parlaven de plats, no? de conill, de mojo picón, que són varietats de les Canàries. Un forero s'ha sentit tan terriblement ofès per la però conversa. Però com es poden ficar en aquests embolics? Els de fora cotxes, de veritat. S'ha ofès tant un noi que no ha pogut ni escriure, només ha pogut... ha pogut escriure, però molt malament, perquè només ha pogut dir «Por el amor de Diso!» Has estat molt nerviós per escriure això, eh? Li ha sortit ni les lletres. I acabarem amb un senyor que... Ai mamà, apaga la ràdio! Que no. Mamà, apaga la ràdio! Apagueu els nens un moment. Que no, perquè ja ens coneixem el Percal. Ja ens coneixem i ja sabem com són aquests de fora cotxes. El Percal és terrible, com que ja s'han esmentat a les mares més sí, d'una vegada. Sí, és veritat, per això estava pensant, que pitjor que haver esmentat a la mare i tot el que s'ha dit fins ara. No és res pitjor, és un senyor que ho ha solucionat tot dient «Yo desayuno papel de váter, así cuando cago ya sale el papel y me limpia el culo automáticamente. Jaque mate, mindunguis!» Doncs així ho han resolt avui aquest tema escatològic i digestiu als amics de fora cotxes. Gràcies, Jair! Què passa? Què passa, fora cotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?